ser rigorosos, la pressió legal és, entre cometes, i és l'AI. Més coses. Per exemple, dins d'aquest tema de l'entorn, dos comentaris, ja si us suggereixen alguna cosa. Una, la 2.0 és meritocràtica. Tu no decideixes el valor que tens, te'l donen. I en canvi l'administració és jeràrquica, et donen un càrrec. Llavors, és com si hi hagués un criteri diferent per decidir on resideix l'autoritat, més no la moral, no? Doncs per un tema hi ha una organització jeràrquica intentant adaptar eines i procediments que són meritocràtics. Llavors, jerarquia i meritocràcia no sempre quadren. A vegades, la meritocràcia 2.0 agafa algú de l'administració i el posiciona millor que el seu cap jeràrquic, i això a vegades pot ser de més bon o més mal gestionar. Un concepte. L'altre concepte, molt sovint 2.0 està associat a participació ciutadana, un altre concepte complicat, aquesta participació ciutadana, però bueno, i llegeixo literal. Això ho diu l'Asier Gallastegui, que és un basc que crec que no ha pogut venir. Els càrrecs públics depenen del vot de la ciutadania, cosa que fa extraordinàriament delicat qualsevol proposta de participació ciutadana pel seu potencial impacte en unes eleccions. És a dir, els quadres directius de l'administració estan sotmesos a pressió electoral. La pressió electoral depèn d'un estat d'opinió ciutadana i aquest estat d'opinió ciutadana pot estar influït per accions 2.0istes.